I aquesta vegada aprendrem a fer un aliment diferent. És líquid, de color groc, i es fa a partir d'uns fruits rodonets i petits verds. Jo sé què és oli. És l'oli, exacte, i de fet no aprendrem a fer oli només, perquè ara hi ha unes màquines que ho fan, sinó que aprendrem a fer-ho com es feia a l'antiga. I per això anem a conèixer a 3 personatges molt interessants. Quico. Arlet, Júlia, Roda. Què tal? Com Quina il·lusió, com esteu? Molt bé, quant de temps? Ara feia que no ens veiem des de la Barema, que vam fer el mos, te'n recordes? Que tu t'avisaves, i tu també. I us vam dir que faríem l'oli. Però clar, a l'estiu no hi havia olives i ens hem tingut que esperar ara, a l'hivern. I us tinc una sorpresa molt xula. Tinc 2 amics, 2 burros. Bueno, no, perdona, un burro. El Ramon, mira, veniu, que us el presentaré. El Ramon és un bon amic meu. Hola. Hola, Que sap molt de burros, de cavalls. Bueno, és un tio collonut i amb ell hem fet excursió, sortides de cavall, amb burro. I porta el seu burro, que es diu Xarelo, que és un animal preciós, és un burro català. Bueno, que sabràs millor tu que jo, no, Ramon, per explicar-s'hi? Bueno, és un burro català, que té 8 anys. 8 anys. I, bueno, hem vingut aquí, al Pla de Manlleu, aquí a casa d'en Quico, som amics fa molt de temps, i, bueno, eres per ensenyar-nos una miqueta com se feia l'oli d'abans, no? Quants anys viuen els burros? Els burros arriben a viure 30 i pico d'anys fins a 40, viuen molts anys, van cuidar d'ells i arriben molt temps. És a dir, és un nen adolescent, no? Sí. És un quarenton. No, encara, 30. 30. Sí. Aquí, com us dèiem, podem fer aquesta activitat de l'oli quan hi ha olives, perquè aquí tot el que fem és sense cartró. Aquí, quan toca fer el vi o el mos, que el vau fer molt bé, era al setembre, i ara, mira, en ple desembre hem collit les últimes olives i aquest molí, o trull, que també ha sigut trull, en català, és una peça de 2 pedres, no sé si la voleu veure millor o... Sí, expliqueu-nos com funciona i... Mira, si entreu per aquí, us explico el que és aquest molí. Us ensenyaré una peça realment original i molt xula. La Roda es queda aquí, no? Sí, diu que veu bé des d'allà, sí. Tu, Roda, atén, que després et preguntaré coseta. Veieu que és molt senzill i molt simple, però això ja és de l'època dels romans o abans. Són 2 pedres, una que és de tota una peça, on col·locarem les olives, i aquesta pedra cònica, que la farà córrer al xarelo, faran voltes, trepitjarem les olives i es farà com una pasta de la qual sortirà l'oli. És molt interessant i molt xulo. I aquesta pedra pesa, bueno... Mare meva, ja es nota. Ramon, quant deu pesar? Això deu pesar cap a 3.000 quilos, 2.500 a 3.000 quilos, almenys. El procés és molt senzill, però és molt llarg. Però és un oli que, bueno, és el millor oli del món. Oli autèntic d'oliva. Anem a veure com es fa, no? Us sembla? Sí? Doncs vinga, ens apartem. Anem a buscar les olives, doncs, i les abocarem aquí sobre, com es feia, i farem que el xarelo comenci a trepitjar. Com veieu, aquí ara surt aquesta pasta de l'oliva, que té aquest color perquè són olives que les hem collit ja molt madures, però tot i que sembli que tingui color de vi, l'oli sortirà igual de groc. Els que no esteu aquí és una pena perquè fa una oloreta a oliva trinxada d'oli novell, boníssim. Sort que els 2 burros tiren al davant. Que atraparem el burro! Em van córrer molt a mi, però bueno. No fes força, si no te'ls tragaràs, Això sembla el bugui-bugui. No facis molta força, que te'ls tragaràs. La pasta aquesta es recollia i es ficava amb uns cofins, que són com unes catifes, on es ficava la pasta aquí obtinguda. Júlia! I la Roda també pot col·laborar. Vinga, Roda! Vinga, tots a donar voltes. A donar voltes. Vinga, a fer oli. Xarelo!
Roda, roda. Roda. M'han trencat. No m'estranya, és que amb tot això que hem fet... Vinga, va, anem a solucionar-ho. Bueno, és fàcil, en aquesta època ja al lloc on estem hi ha una menja molt bona i molt típica que es diuen calçots. No heu menjat mai o no? Jo alguna vegada, tu n'has provat? No, Mai? mai. No? Doncs bueno, farem una menjada de calçots que caurem amb els sarments de la vinya, perquè ara estem podant la vinya i és l'època per fer això, per fer oli, menjar calçots, estar amb els amics burros i passar-nos una mar de bé. Pues si us sembla, anem a menjar calçots o què? Sí, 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 Va, sí. pues que meravella. Som-hi. Fins ara, Xarelo. Adéu, Ramon, encantada. Que vagi bé. Gràcies per tot.